Hola, molt bona nit. Benvinguts a Eleccions 2007, la programació especial dels servicis informatius de Televisió Valenciana dedicada a la cita electoral. El pròxim 27 de maig se celebren eleccions autonòmiques i municipals i 3,5 milions d'electors de la Comunitat Valenciana estem cridats a les urnes per a elegir els nostres representants en les institucions. Per això la televisió pública té un compromís perquè els ciutadans estiguen plena i rigorosament informats sobre les diverses opcions polítiques. Per aquesta raó, Canal 9 emetrà a partir d'esta nit una sèrie de 8 debats electorals on els candidats podran divulgar, contrastar i posar en comú les seues propostes. En les dues pròximes setmanes podran assistir a la discussió dels temes que centren la campanya electoral. Avui comencem pel que podríem anomenar debat central, el debat dels tres principals candidats a la presidència de la Generalitat. Representen a les tres formacions que en les últimes eleccions autonòmiques obtingueren representació a les Corts Valencianes. Ja a partir de demà hi haurà 4 debats més sobre política municipal on participen els candidats a les alcaldies de València, Alacant, Elx i Castelló. I finalment 3 debats més sobre polítiques sectorials, en aquest cas l'economia, les polítiques socials i el medi ambient. Els partits que estaran presents en aquests debats electorals, així com les normes de funcionament, la distribució de temps i les temàtiques elegides estan marcats per un acord del Consell d'Administració de Ràdio Televisió Valenciana. En aquest organisme, recorden, estan representades les 3 forces polítiques de la Comunitat Valenciana que estan presents al Parlament Valencià, les Corts Valencianes. Així les coses, anem a començar ja en aquest estudi 1 del Centre de Producció de Programes de Ràdio Televisió Valenciana a Burjassot. La duració del debat serà d'una hora aproximadament. Els candidats tenen a la seva disposició 5 rondes d'intervenció cadascun. Aquestes rondes de paraula estan distribuïdes de manera temàtica. Començarem parlant d'economia i ocupació, després de polítiques socials, és a dir, educació, sanitat, benestar social, etc. Tercer tema, aigua i medi ambient. Quarta ronda, desenrotllament del nou Estatut d'Autonomia. I finalment, una última paraula per a les conclusions. Toca ja presentar als polítics que ens acompanyen esta nit, persones sobradament conegudes ja per tots vostès d'altra banda. En primer lloc, l'actual president del Consell i candidat a la presidència de la Generalitat del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, Francesc Camps. Senyor Camps, molt bona nit. Molt bona nit. A la meva esquerra, el candidat del Partit Socialista del País Valencià, PSOE, Ignasi Pla. Senyor Pla, molt bona nit i benvingut. Bona nit. I a la meva dreta, la candidata de la coalició Compromís pel País Valencià a la presidència de la Generalitat, Glòria Marcos. Senyora Marcos, molt bona nit i benvinguda. Hola, molt bona nit. Bé, anem a començar debat de política general, debat central. Comencem parlant, com havíem dit, d'economia i d'ocupació. Té la paraula el candidat del Partit Popular a la reelecció com a president de la Generalitat, Francesc Camps. Senyor Camps, quan vostè vulgui, té la paraula. Moltes gràcies i bona nit també als candidats del Partit Socialista del País Valencià, Ignasi Pla, i a la candidata del Compromís pel País Valencià, Glòria Marcos, i a tots vostès en una nit especial perquè estem traslladant els nostres projectes de futur per a la Comunitat Valenciana. Una comunidad que ha avanzado y ha crecido mucho durante estos años y ha crecido a favor de las personas, que es de lo que se trata. Más prosperidad, más empleo, más bienestar, más oportunidades para todos los ciudadanos de la Comunidad Valenciana. Han sido 4 años de intenso trabajo, de un esfuerzo apasionante, recorriendo toda la comunidad y poniendo en marcha todo aquello que hace posible que hoy nuestra comunidad haya crecido por encima de las medias de las comunidades autónomas españolas e incluso de las regiones europeas. Buscando el pleno empleo, que este es el gran objetivo del futuro para la Comunidad Valenciana. Podemos conseguir al finalizar esta década que todas las mujeres, los jóvenes, que todas las personas que quieran trabajar tengan su puesto de trabajo garantizado. Hemos conseguido además trabajo de más calidad, hemos bajado 10 puntos la temporalidad, pero mi objetivo es conseguir que el trabajo sea cada vez de más calidad. Y hemos conseguido también, por lo tanto, que nuestra economía creciendo nos dé prosperidad y nos dé también apuestas de futuro al servicio de todos. 4 años en donde, recorriendo la Comunidad Valenciana, he tenido ocasión de hablar con muchísimas personas que me han trasladado sus inquietudes, sus ilusiones, sus ambiciones personales y familiares, y eso hace que el proyecto de Comunidad Valenciana sea la suma del proyecto de cada una de las personas que vivimos en nuestra comunidad. 4 años en donde tengo recuerdos de muchas clases. Uno de ellos, desde luego, posiblemente muy intenso, el accidente del metro, y por lo tanto a los familiares de aquellas víctimas que las hemos tenido siempre en nuestro corazón, hemos estado cercanos a ellos, y también a todas aquellas personas que necesitan del apoyo, de la compañía, de la cercanía de una administración como la autonómica, que tiene que seguir prestando lo mejor para todos los ciudadanos de la Comunidad Valenciana.
I 4 anys també de defensa de lo nostre, perquè la prosperitat, la creació de llocs d'ocupació, el creixement constant ens dona totes les opcions per a creure en una comunitat cada vegada més oberta, més plural i amb més capacitat de decisió pròpia i personal. Esta és la gran sort de viure en una comunitat autònoma que ha integrat a milers de persones que han vingut de fora, que han trobat també treball. Avui treballen més de 2 milions de persones al nostre territori i una comunitat, en definitiva, que en matèria econòmica està donant aquest suport necessari per a una societat que busca el benestar de tots, el progrés de tots, la prosperitat de tots. Eixe és el primer meu compromís, el compromís per una comunitat autònoma forta, en una senya forta d'identitat també de la seva singularitat. Han sigut 4 anys de pactes, hem pactat el nou estatut, que ens dona tota la força del món per al futur de la comunitat valenciana. Hem pactat en sindicats i agents socials per a més empleo i de més qualitat. Hem pactat en professors i mestres, hem pactat en personal sanitari per a una carrera professional més digna i de més propostes de futur. Hem pactat també en partits polítics els residus sòlids i, en definitiva, hem fet possible que des del consens i des del pacte, avui la comunitat valenciana siga un lloc d'economia, de llocs de treball, de futur, d'ambició compartida, de consens i una referència claríssima en l'Espanya del segle XXI. Una gran comunitat al servici de les persones, una gran comunitat al servici de les famílies, un compromís que es diu Comunitat Valenciana, que és el meu programa electoral. Gràcies, senyor Camps. Senyor Pla, candidat socialista, té vostè la paraula per a parlar sobre economia i ocupació. Sí, molt bona nit, amics i amigues. Si tot això que ha dit ara el senyor Camps fora veritat, pues estaria bé. El problema és que avui van escoltar vostès moltes coses que ni diu el senyor Camps ni veuran mai en Canal 9. Segons la Sindicatura de Comptes, terra mítica, ciutat de la llum, ciutat de les arts i les ciències, CIEXA, han acumulat 2.580 milions d'euros més, és a dir, més de 350.000 milions de pessetes més de lo que tenien que haver costat per a fer-se. En segon lloc, el senyor Camps diu que han crescut, sí, però no diu la veritat. El creixement econòmic d'esta comunitat està encara per darrere de 12 comunitats autònomes d'Espanya, entre elles Catalunya, La Rioja, Aragón, Castilla i León. En tercer lloc, avui, segons l'Institut Nacional d'Estadística, la renta dels valencians està per darrere de 9 comunitats autònomes d'Espanya, entre elles La Rioja, Catalunya, Aragó, fins Múrcia. Per últim, tampoc diu el senyor Camps que efectivament s'ha creat molta ocupació en aquesta comunitat, però que tenim 9 comunitats autònomes d'Espanya que han creat més ocupació que nosaltres i, a més, tenim una situació des del punt de vista de l'atur, des del punt de vista dels parats, en la que, inqüestionablement, segons l'Institut Nacional d'Empleo, tenim 24.000 persones parades més que quan ell va entrar a governar. Per una altra banda, l'ocupació que s'ha creat encara està 2 punts per damunt de la mitjana en quant a precarietat. En definitiva, si tot allò que diu el senyor Camps fora de veritat, no estaríem en la situació que estem. Si està fora de veritat la comunitat a la que aspirem, comunitat de prosperitat, de riquesa i de generació d'ocupació, tindrien que estar molt millor. En sobrecostos milionaris i en una ocupació del territori, vull dir que el pes de la construcció en la nostra economia suposa el 25%. El resultat és el que tenim. I, per tant, tenim menys possibilitats d'ocupació, però tenim més inseguretat en el transport públic. Ja m'alegraria a mi que el senyor Camps, a més de tindre els familiars de les víctimes del metro en el cor, s'haguera pogut rebre, atendre-los i donar-los les explicacions que es mereixen. Ja m'hauria agradat a mi que, en vez de gastar-se multimilionàries xifres pagant de més obres, haurem pogut tindre el metro de València les balises que costaven 3.500 euros, que hagueren segurament impedit aquesta gran desgràcia. En definitiva, hi ha que canviar el model. El model este no mos val. El model que nosaltres propugnem és el model que situa en primer lloc el coneixement. I, per tant, volem passar del ciment al coneixement. I per a ser una comunitat de veritat de primera,